Hola, bon dia. Vinc per l'audició. Ai, que secs. Passeieu. Quan vulga. Gràcies. Soc Neus Berenguer i vinc pel paper de Carmesina. Mare meua, podries parar un poquet? Comencé. Cavaller virtuós. Em sap molt mal veure't tan afligit. I per això et demane que em contes quin és el mal o el bé que et turmenta. Si és alguna cosa roïna, la compartiré amb tu. I si és una cosa bona, tota serà per a tu. Així és que fes-me el favor. Què collons? Una bomba o què? Senyor! Director! Es troba bé? No respira. Deixir-me, sí! Encabrà damunt del sostre! On està la porta? Mare, què passa? Només recordo una explosió. Com he pogut sobreviure a això? Mare, no sent les cames. M'he quedat invàlida. Què faré ara? Tallent està contractada.